La secció d'esquaix del Gimnàs Triops de Banyoles segueix col·leccionant bons resultats i aquestes darreres setmanes n'han estat un bon exemple. El coordinador de la secció, Àlex Luque, s'ha proclamat campió de Catalunya de màsters més 35 i més 40, mentre que els joves Kai Jové i Arraf Amgar han estat campions de Catalunya sots 13 i sots 17, respectivament. Andorra va acollir a finals d'octubre el Campionat de Catalunya per a jugadors màsters, és a dir, els que tenen més de 35 anys. Entre ells hi havia el banyolí Àlex Luque, que va signar una actuació brillant, proclamant-se campió de les dues categories en què va competir, la de més 35 i la de més 40. Ho va fer, a més, guanyant tots els partits, sense cedir ni un sol set. Una circumstància històrica pel Triops Banyoles i també pel jugador, que tot i haver competit amb anterioritat en altres campionats de Catalunya i d'Espanya, mai havia aconseguit el títol. He guanyat tots els partits i, a part, els he guanyat tots 3-0, per tant, molt content, molt satisfet, perquè és una fita bastant històrica pel club i per mi. I bueno, l'any que ve intentarem revalidar-ho de nou. Fa uns dies els protagonistes van ser els joves de l'escola d'esquaix que van prendre part al Campionat de Catalunya sots 13 i sots 17, celebrat a Terrassa. Kai Jové va ratificar que és una de les promeses de l'esquaix banyolí, fent-se amb el títol de campió de Catalunya sots 13. El seu company, Agraf Emgar, va emular-lo, imposant-se en la categoria sots 17 plata, just per davant del seu company Max Kerr, que va ser sots campió. A més, la resta de participants banyolins van acabar entre els 7 primers. I per tant, superorgullosos també dels resultats de la cantera. Hem notat que aquest any el fet d'entrenar més dies, de tenir el grup de tecnificació, el nivell mitjà està pujant bastant. Mentrestant, a nivell col·lectiu, dos equips del Triops Banyoles competeixen a les lligues catalanes de segona i tercera divisió. El de segona divisió es troba a la meitat de la taula amb opcions d'entrar als play-offs. En canvi, el de tercera és un nou equip format íntegrament per jugadors formats al Triops, que ocupa la zona mitjana-baixa de la taula.